Avui hem vingut aquí a parlar de les finances ètiques. La banca ètica treballa amb uns valors que s'assemblen molt als que nosaltres treballem en el dia a dia dels agrupaments, dels CAUs, amb els infants que transmetem. Les peculiaritats que tenim com entitats de lleure, per exemple, és un canvi de junta relativament habitual. Per què tenim els diners a la banca tradicional quan s'està comercialitzant amb armes i tot això, amb els nostres diners? Tenim una persona que ens entén, que sap com funcionem, sap que treballem amb això, que som voluntaris, els horaris, les logístiques, tot això. A nosaltres només ens van dir, heu d'anar, quan busqueu un dia, aneu allà, porteu el DNI, firmeu 4 papers i ja està. Molt ràpid, obrir el compte, traspassar fons, vull dir, tot ha sigut com molt ràpid. El principal també és on tinc una oficina de referència física, que hi tingui una persona allà que li puc parlar de tu a tu. Bueno, sobretot perquè tot es pot fer online. O sigui, va ser el primer dia que t'obres el compte per donar el teu DNI perquè tal, però després ja no cal que hi tornis a anar. Si hi ha coses que encara no sé fer, vull quedar-me on les sé fer encara. Bueno, crec que justament el datàfon crec que és el que es pot sortejar més. Les coses les faig igual al meu banc personal que a la banca ètica. Que sí, és un període d'adaptació, però me l'esperava tan pitjor. O sigui, va ser molt pim-pam. És millor tenir els teus diners en llocs on a tu et sembla més ètic tenir-los que un altre per comoditat. L'operativa continua sent igual de fàcil, o sigui, ho pots fer tot.